Así es, fue asistir a la rueda de prensa que Fendes del Partido Socialista. Ahir, el alcalde, al Brenar de Majors de la Vallense, va a tornar a insuflar aire a la mentira que está envoltando el tema de la Vallense. No es pot crear falsa expectativa en la gente y menos en los nuestros majors. Sembla absolutamente indecent. Va a prometre en el dinar, se ve que acostuma els eventos gastronòmics per a intentar vendre lo imposible. Aprofita el dinar del dia 10 de desembre per a dir que anava a comprar la resta del local que quedava de majors per tal de fer l'ampliació. Jo els dic que quasi 5 mesos després no n'hi ha absolutament res més que un paper on hi ha un compromís que la Caixa de Sant Vicent manté un preu durant 2015. Perquè l'Ajuntament no ha donat ningú pas. I ningú pas vol dir que ni havia recollit els diners que val alrededor de 250.000 euros, comprar-lo en el pressupost en el seu moment, ni després de 4 modificacions pressupostàries ha sigut capaç de reficar aquests diners al pressupost. És a dir, que en aquest moment no n'hi ha res. Però ara, en el Brenar, ahir diu que ja té el projecte d'obres de l'ampliació, un altre paper. I que això, que val 5-6.000 euros més o menys, mig milió d'euros, ho pagarà la Diputació. Saben vostès el que jo vaig pensar? Que allò era un déjà vu. Un déjà vu és que estem tornant a viure el passat. El passat en 2007, que va vindre ací Carlos Fabra, president de la Diputació d'aleshores, i va vendre el mateix. Que anava, que si ell era president de la Diputació una altra vegada, Isabel Bonich, alcaldessa, els majors tindrien el centre de majors més gran. 8 anys després és una mentira, com una mentira és que Òscar Clavell compre el local i que Javier Moliner pague l'ampliació. Perquè no n'hi ha absolutament res més que papers. I falta de voluntat política. És un déjà vu en el tema de la Vallense i és un déjà vu en el tema de l'hospital. Tornen a vindre, tornen a prometre i no n'hi ha ni un euro en el pressupost. Poca vergonya. Lo més ruïn que se fa a una democràcia, lo més ruïn que se fa a la política en majúscules, és prometre allò que no vas a complir. I és el que estan fent el Partit Popular, Òscar Clavell, Javier Moliner i Fabra en els majors i en la gent de la nostra ciutat. I no podem permetre. Per això, ara més que mai, és imprescindible, necessari i urgent i se canvi que representa el Partit Socialista. Per això ara és imprescindible, necessari i urgent votar al Partit Socialista. Moltes gràcies.